Sou que fa tants anys que m'esclavitza. I si em venen ganes de fer, em faré venir un restrenyiment. No tindrà cap més ou calent el que de mi se n'aprofita. Bé, doncs com que tenen màquina automàtica per fer fora la gent i treballar a les màquines, anirem a sol·licitarem l'ajuda, primer entrarem aquí. Ja tenen ordres. Què estan fent? Entrar directament a l'aplicació. Portem estona ja, Sí, i tampoc no és correcte, perquè hem de donar les explicacions, perquè nosaltres no volem pagar perquè Espanya no paga, i aquí ens discriminen. Que quedi clar per sempre més que jo de bleda no en tinc res i que posats a fer no em ve d'un Vols el tiquet? restrenyiment. Apunta que no volem pagar fins que Espanya no pagui. Que se sàpiga. Vale, no, però... No, barra no. Em diu que tinc la barra de passar sense pagar, que em puc estalviar l'explicació. La barra la tenen a Espanya. Mira. La barra la tenen a Espanya, que no... ens fan pagar les seves autopistes. La gallineta dic que prou, ja no vull fondre Semàfor cap més verd, ou. adéu. Gallinetes, aquest sou que fa tants anys que m'esclavitza. Semàfor verd i tot, La gallina diu que prou, no vol pondre cap més ou. La gallina diu Doncs què tal? prou. Doncs bé, hem hagut d'esperar una estona. 4 minuts o 5 hem d'esperar. Diu que tenim barra, quan la barra la tenen a Espanya, i ens foten els nostres calés. Bé, aquí s'acaba la nostra